Què tal, amics i amigues? Com estan? Desitgem de tot cor que siga bé, té hagut compte que es trobem en una crisi sanitària d'unes proporcions que no ens havíem trobat fins ara, una crisi desconeguda que ens està obligant a restar a casa. Ja van més de 2 setmanes les que portem confinats, també nosaltres a CTVA, com veuen, treballant des de casa per a mantenir-los informats de tot el que ocorre en aquesta situació excepcional a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, en una setmana en la que hem conegut de nou l'ampliació de les mesures de confinament per a més, sobretot, indústries, per a més empreses, per a més negocis que no siguen essencials i que han de restar a casa. L'objectiu està clar, aturar la curva, parar la xifra de contagis que estem vivint durant les darreres jornades, algo que a nivell macro d'Espanya, pareix que està aconseguint-se, almenys de ballar un poquet o que el ritme de creixement dels contagis no siga el mateix. Primer que res, anem a tornar a contactar amb l'alcalde de la ciutat d'Alcoi, de la ciutat de referència de les nostres comarques, amb Toni Francesc, que ja el tenim connectat. Toni, bon dia, com estem? Hola, molt bon dia. Bueno, 2 setmanes ja i 2 més que en resten. Ho hem conegut recentment, a més, l'ampliació, com deia jo en la presentació, d'aquest estat d'alarma, de les condicions d'aquest estat d'alarma. Jo no sé, a la ciutat d'Alcoi, com s'ha registrat, no?, el nou increment de l'estat d'alarma, del confinament, quines conseqüències pot tindre, com ho valoreu? Bueno, era una mesura absolutament necessària, no?, donat la situació que estem vivint i veiem el continu increment de casos que està produint-se. Val la pena, durant aquestes 2 setmanes, parar per a poder aturar més ràpidament l'expansió del coronavirus i, per tant, poder començar a tornar a la normalitat més pront. No? I, per tant, valorem positivament esta mesura que considerem necessària i esperem que això permetisca, com dia, poder començar a pensar en levantar l'estat d'alarma i començar a levantar les restriccions una vegada passat aquestes 2 setmanes que s'ha marcat de termini. Toni, una situació que, almenys això és des de les administracions, es tracta de parar aquesta curva, aquests contagis des de les administracions locals, per la vostra banda, en aquest cas, prenent també decisions per a tractar de que la incidència del virus siga la menor possible. Parlem de les desinfeccions que ja hem anat anunciant i ara, a més, també col·laborant molt activament en l'arribada de subministraments per a les instal·lacions sanitàries, que és una de les principals demandes d'aquest sector capital en aquests dies. Sí, afortunadament està arribant molt de material al centre de salut, a l'hospital, als col·lectius que necessiten una major protecció per a poder continuar desenvolupant la seva feina i estem coordinant-ho a través de l'Ajuntament d'Alcoi gràcies a aquestes aportacions que estan fent moltes empreses, aquestes donacions, però evidentment també als envios continus que des de la Conselleria de Sanitat està fent-se i que permet poder subministrar aquests equips de protecció tan necessaris en aquests moments. A banda d'això, Toni, ho hem dit des del primer instant, és una crisi sanitària que tindrà la seva continuació, lamentablement, en una crisi econòmica perquè pràcticament s'ha aturat bona part de la producció dels comerços, dels negocis a la ciutat d'Alcoi i a tantes altres hacia l'interior de la província d'Alacant. Hi ha ajudes que el govern central ha quantificat en 200.000 milions d'euros, també hi ha ajudes complementàries per part de la Generalitat i ara, concretament, des de l'Ajuntament d'Alcoi heu llançat una nova línia que, de fet, ja heu aprovat, ahir vau mantenir en una reunió, si no ens equivoquem, de 600.000 euros. Sí, ja ho vas dir la setmana passada, no? Esta crisi necessita de la suma de tots per a poder pal·liar les conseqüències que va tindre del punt de vista econòmic i social. El govern d'Espanya està aprovant ja mesures. Avui mateix el Consell de Ministres també aniran a altres mesures. El govern de la Generalitat ha fet el mateix i, per exemple, ha tret una sèrie d'ajudes fins a 1.500 euros per a aquells que s'han vist obligats a tancar la seva activitat. I, evidentment, l'Ajuntament d'Alcoi hem començat ja a treballar conjuntament amb la Cambra de Comerç i amb FEDAC per establir unes bases que permetisca també ajudar sobretot als professionals, als autònoms, als comerços, a les micropimes, a aquells que són més vulnerables a les conseqüències d'aquesta crisi econòmica i que puguen tindre aquest recolzament directe de l'Ajuntament d'Alcoi.
Són 600.000 euros en una primera fase. No sé si s'espera o és previsible que hagi d'ampliar-se les ajudes tenint en compte les demandes del comerç, dels empresaris que es van traslladar mitjançant, això sí, videoconferència, veritat? Sí, és una primera línia d'ajudes que serà ampliable en funció de les sol·licituds que es produïsquen. Evidentment, l'Ajuntament d'Alcoi no va poder solventar tots els problemes que van a generar-se, però sí que volem contribuir a ser una part de la solució a la situació que estan passant, com dia, tants autònoms, tants comerços que han vist com la seva activitat han tingut que suspendre-la i, per tant, que sàpiguen que l'Ajuntament d'Alcoi, que el conjunt de la ciutat d'Alcoi està al seu costat. Ho has comentat ara per damunt. Quins van a ser o a quins indrets mercantils o econòmics de la ciutat d'Alcoi van anar adreçades preferentment d'aquestes ajudes? Perquè no és el mateix un que té un xicotet negoci i pràcticament no té liquiditat per a sobreviure a aquesta situació que una gran empresa. Sí, doncs conscients de que evidentment l'Ajuntament d'Alcoi no pot arribar a tots ni pot ajudar tant com voldria a tots perquè els nostres recursos són limitats, volem que siguin ajudes complementàries a les que va aprovar el govern d'Espanya i el govern autonòmic i prioritzant, com dia, autònoms, comerços i micropimes, el sector diguem, més afectats i més vulnerable. Evidentment, nosaltres no tenim capacitat per ajudar a una gran empresa perquè també l'aportació que feia l'Ajuntament pues, de por li serviria, no? I per això ja n'hi ha altres mesures impulsades per l'Estat, com préstec per a dotar-los de liquiditat o altres línies d'actuació que s'han aprovat i per això nosaltres volem fer especial atenció diguem, als autònoms i als empresaris, aquells que la nostra ajuda sí que pot ser un factor important per a continuar en la seva activitat. Toni, 600.000 euros és una xifra important per a un ajuntament. Suposa que romanent positiu de tresoreria, ja portem moltes parlant de la capacitat que han recuperat els ajuntaments de gestionar la seva economia, que no d'invertir. Com es conjuguen aquests dos factors? O no sé si hi ha alguna espècie d'exempció hagut compte que es trobem en una situació excepcional. Sobretot nosaltres el que anem a traure aquests 600.000 euros és del pressupost ordinari, renunciant a altres coses perquè ara la prioritat absoluta és atendre l'emergència econòmica i social que la crisi sanitària ha generat i va generar. Per tant, ara mateix no hi ha més prioritat que poder contribuir des de l'Ajuntament a la reactivació econòmica, a la recuperació econòmica i a que es puguin mantenir tots els negocis i totes les activitats econòmiques a la nostra ciutat. Què és el que es traslladen els empresaris, els comerciants respecte a aquesta situació? No sé si tenen una data límit, fins on poden aguantar, un tope? Bueno, evidentment, ens traslladen la seva preocupació lògica perquè aquesta situació està complicant molt el seu dia a dia. Estem parlant de que, com a mínim, estarem un mes sense poder desenvolupar la seva activitat i això vol dir no tindre cap ingrés i mantindre en molts casos, si no tots, una part important de la seva despesa ordinària. No? I per tant, això pot fer que molts negocis pues, que no puguen aguantar no? I per això volem des de l'Ajuntament pues, recolzar aquestes activitats, recolzar els nostres empresaris, els nostres autònoms, els nostres comerciants per a que puguen superar entre tots i en l'esforç de tots aquesta situació. En la vessant sanitària, si no m'equivoque, ja són tres vegades les que la Unitat Militar d'Emergències ha estat al COI per a contribuir a desinfectar els indrets que tenen més concurrència de personal. Jo no sé si això és una actuació de sèrie o està en compte, per exemple, fets com per exemple el contagi a la residència d'Homus Vic, que és el que us diuen des de la Unitat Militar d'Emergències, que no sé si contacten o directament ells informen i apareixen directament en funció a les ordres del govern central. Sí, jo estic en contacte amb el coronel de la UME, que a més ja el conec des de fa temps, perquè com sabem la UME va estar fent pràctiques així a la nostra ciutat, en dues ocasions han estat allà i he pogut tindre sempre una relació molt directa i molt bona amb els màxims responsables de la UME a la Comunitat Valenciana. Sí que m'han traït que al COI van a desplaçar-se cada tres dies aproximadament. Avui mateix estaran així, estaran a altra volta a la residència d'Homurbí,
y en el hogar de San José, que también es un centro de una residència de majors, que no ha hagut cap cas, sinó cap problema, però per a fer aquest reforç de prevenció i de seguretat, al igual que han actuat en altres zones de la ciutat, com mercats, grans superfícies, etcètera, en aquests espais de major concurrència. Toni, des de l'Ajuntament, com esteu vivint la situació que es dona a la residència d'Homusvi? Les darreres dates parlen de 32 víctimes d'aquest episodi de coronavirus. Els contagiats, tant entre els usuaris com entre el personal sanitari, ja fa dies que no els coneixem, a pesar d'haver preguntat jo, en aquest cas en directe a la consellera. Com, no sé si vosaltres teniu alguna percepció, vos han traslladat alguna cosa referent a aquest tema i sobretot quina és la sensació que teniu des del govern? Bueno, evidentment, moltíssima preocupació, moltíssima tristor per la situació que estem vivint a la nostra ciutat. Com bé dius, són 32 ja els residents que han faltat, que s'han deixat. El dolor que això suposa per als familiars, però també un dolor que sentim tots a la ciutat d'Alcoi. Costa que Sanitat està fent tots els esforços possibles, està dedicant tota l'atenció i tots els recursos humans i materials per a combatre aquesta situació, per a poder atendre perfectament a tots els que estan contagiats, i esperem que aquesta situació puguem superar-la el més pronti possible. Ho comentàvem abans fora de càmera. Saps que no van a traslladar-se més dades en aquest sentit. Creieu que això és una bona mesura per a, diguem, minimitzar la sensació d'angoixa de les famílies, o creieu que això pot donar peu al sorgiment d'altres informacions que tal vegada no tinguin el 100% de veritat, que siguin més especulacions? Aquesta situació és una situació nova i desconeguda per a tots, i la veritat és que jo crec que al final la conselleria intenta seguir els criteris que, d'acord amb els experts, i és que poden tindre més formació a l'hora de gestionar aquest tipus de crisi, recomanen, no? I per tant jo recolzo el criteri que està seguint conselleria. Jo sé que moltes vegades no s'entén per part de la població, però evidentment pues, tot allò que contribuïsca a no generar més angoixa la ciutadania, especialment els familiars, doncs també és una cosa que hem de tindre en compte, no? I l'important és que els familiars estiguin puntualment informats, que coneguin quina és la situació dels residents d'aquesta crisi que estem patint, i estic segur que totes les mesures que s'adopten per part de les autoritats és pensant en el que és millor per al conjunt de la societat. Toni, per anar acabant, heu traslladat també dades respecte a les sancions que s'han interposat a la ciutat d'Alcoi. Són 76, si no m'equivoque. No és una xifra, en funció a altres casos, no és excessivament elevada. Suposo que això diu molt de com està prenent-se la població el confinament. Sí, ho parlava fa un moment en les autoritats policials, de que som de les ciutats del nostre tamany que menys sancions estan imposant-se, i això és perquè la ciutadania està complint amb les restriccions, amb les recomanacions, amb totes les instruccions. Sempre n'hi ha algú que vol saltar-se aquestes normes, però és l'excepció, i per tant agrair-hi molt el comportament, la responsabilitat que està tenint el conjunt dels alcoians i alcoianes. Per acabar, Toni, important incidir en aquest missatge necessari, no?, de que tot el món ha de restar a casa. En dues setmanes, en les que ja ho hem dit al principi d'aquest especial informatiu, s'ha incrementat el nivell d'alarma. M'agradaria que feres un poquet que subratllares aquest fet. Sí, són mesures més restrictives de les que hem viscut fins ara, però demana aquest esforç al conjunt de la ciutadania, al conjunt dels alcoians i alcoianes, per a que puguem vèncer el coronavirus el més pronti possible. Val la pena fer un sobreesforç en aquests moments per a poder aturar l'expansió del coronavirus i, per tant, doblegar aquesta curva de creixement que hem vist durant aquestes setmanes. Sabem que aquesta setmana encara va ser una setmana molt dura, molt, molt difícil, i, per tant, en l'esforç i el sacrifici de tots podrem superar junts aquesta situació. Toni Francesc, alcalde de la ciutat d'Alcoi, un plaer, com sempre, tindre d'ací, encara que sigui en aquest format més novedós, més estrany, en el que es veiem obligats a treballar durant aquestes setmanes. Molta força per a tu, per a la teva família i per a tot el poble d'Alcoi.
Gràcies i gràcies a TV i a tots els mitjans de comunicació per la gran tasca informativa que esteu fent en uns moments en què és tan important tindre una informació contrastada, veraç i que pugui ser una informació a la que pugui accedir el conjunt de la ciutadania. Un fort abraç, Toni, gràcies. Gràcies. Les paraules de Toni Francesc, l'alcalde de la ciutat d'Alcoi, la ciutat més important de les comarques de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla, on s'ha registrat ja portem ja més de setmana i mitja seguint aquest cas de la residència Domus Vi de la ciutat d'Alcoi. Nosaltres encara anem a continuar en aquest especial informatiu TVA centrat, com sempre, en el coronavirus, amb més informacions, amb més entrevistes en aquest innovador format al que ens veiem abocats, això sí, per aquesta situació excepcional. No se'n vagin, tornem de seguida.